Parlarem d'un joc que veurem a la pantalla, que és un joc històric. Tots el reconeixem, hi haguem jugat o no. És el Mecano i va ser dels primers jocs de peces de construcció. Es podien construir cotxes, cases, màquines imaginàries, un joc on el bàsic és ser creatiu, Maria Cinta, i també ser manetes. Doncs mira, l'estàs veient en Wally, el reconeixes? Aquest és un dels invents que es poden veure en aquesta exposició, per ser la 23ena que es fa a la ludoteca del Xalet del Clot, i forma part de... N'hi ha 30, hi ha 30 invents. Alguns es mouen com aquest i alguns els hem de fer anar manualment com aquesta sínia, aquesta roda, que molta gent anomena nòria, però la de cargols i la d'hores que han invertit. Per exemple, tenim absolutament de tot, coses més grans, més petites, coses que van mecànicament, d'altres que no es mouen. Aquesta està aquí posada, doncs, de fet, dintre d'una vitrina, imagino jo, perquè és una cosa molt i molt delicada. Tenim coses com aquesta, que no sabem exactament què són. Semblen quatre potes, això és teu? Això és teu. Val a dir que tu deies si s'havia de ser creatiu, evidentment, però no totes les persones que estan en aquesta exposició són enginyers. Tu sí, en aquest cas. El teu què era exactament, això? Bueno, això serà un elefant. Està a mig construir i li falta la carrosseria, diguem-ne. Bé, un elefant, però escolta, déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, us haig de felicitar a tots. Aquí, per exemple, tenim una mosca verinosa. De tant, no la tocarem gaire, eh? No la tocarem gaire. Deixem-la aquí per si un caça ens volgués acostar. I, per exemple, tenim màquines. Això és com una màquina recreativa. Aquí cadascú té posat el nom del seu invent. En aquest cas es diu Tirar el Blanc i és del Francesc Borràs. I bé, doncs aquesta màquina té absolutament de tot. De fet, té fins i tot un comptador. I aquí, bé, hi ha unes dianes i nosaltres ens col·locaríem així... A veure, ara passarà l'altra diana. I en el cas... No, no, tinc molt mala punteria, eh? No passa res, no passa res. I escolta, el que no sé si podem ensenyar, aquí darrere hi ha una mà de cables, a part de cargols. Aquesta màquina, per exemple, necessita aproximadament 2.000... 2.700 o 3.000. 3.000 cargols. Clar, la pregunta de quantes hores invertiu en cada invent d'aquests, no ho saben, perquè clar, ho van fent estones, no? És el Club del Cargolet, que es van reunint, atenció, cada 15 dies, i parlen doncs, dels mecanismes, de coses que tenen a veure amb les seves invencions. Veus, per exemple, aquí tenim una moto, aquí tenim un cotxe, un Land Rover Santana, per exemple, aquí al darrere tenim una grua, i bé, tota aquesta gent, aquests cada 15 dies que es van trobant, doncs van parlant de tot, diuen, que el que tingui a veure amb el Mecano, eh? Està prohibit parlar, això diuen, de dones, de futbol, de política o de religió. Això diuen, eh? Aquí tenim un altre invent. Mirem. Això fa aquests dibuixos, eh? Això fa aquests dibuixos meravellosos de diferents colors. I ens hem oblidat també d'esmentar un tanc que el mecanisme interior ens explicava aquest senyor que era exactament igual que el que tenien els tancs de veritat. Sí, senyora. Es un sistema de Gleasman de los tanques actuales. Va con motor diésel y motor eléctrico. Aquí son dos motores eléctricos porque el diésel claro, no se puede poner. Y aquí se ve el tanque girando y luego la combinación del tanque girando y el tanque avanzando. Mare meva, jo més que creació... Això és el dibuix meu, aquest és el dibuix que ens regalen, el Connexió. Ja el penjarem, el penjarem. Gràcies, eh? Mira, per exemple, aquí tenim una noia que va en bicicleta, això s'ha d'accionar manualment. Tenim uns clics de Playmobil aquí també, que clicant aquí, doncs, això jo deduït que va amb uns imants. Llavors aquí tenim una família, tenim amics... Quines virgueries, és divertidíssim aquest. Absolutament. No, aquest és... Clar, això diu, jo els hi preguntava, però això ho manteniu? No, això ho desmunten, ho van desmuntant i van aprofitant les peces i les van... Mira, aquí, per exemple, això, una trenadora, atenció, una trenadora. I moltes d'aquestes coses, sí, moltes d'aquestes coses, doncs, les utilitzen els seus nets, per exemple. Home, deuen estar encantats. Mare meva, tu diràs, clar, ells comentaven... Mira, el Raimon aquí, que ens ha preparat, per exemple, un taller... Bé, jo m'atreviria a dir que és com un molí, no?
És un molí que funciona amb aigua, teòricament. Llavors l'aigua dona la força per fer una serra circular i una perforadora que funciona. Ara funciona, mira. És que ja li deia jo, que donava bones sortes. Ah, això mateix. I va amb llum, és que no els hi falta absolutament res. La pena és que, em comentaven tots ells, de no continuar aquesta afició, que és difícil. A més, tot aquest material és material seu de fa molts anys. Clar. Tots els nostres nets juguen amb això, però juguen si està l'avi i després s'acabó. El que volen la pantalleta i el Nintendo i tota aquesta història. Aquest és un dels problemes que fa que això s'acabi. Per què? Perquè la fàbrica Meccano ja no fa el que feia. Peces d'aquestes no en trobaràs enlloc, no es fan. Aquestes són les originals seves, sí, clar. Evident. Bueno, Meccano té 100 anys, eh? Sí, no, sí. L'any 1900 es va patentar, o sigui que ja existia una mica abans. I ha anat evolucionant amb els temps, però els temps d'ara ja no són els d'abans. Molt bé, doncs us haig de felicitar a tots. No hi són els 30, però... Ai, també t'he aixucat amb el fanal, per cert. Amb el fanal del Passeig de Gràcia, que ens en deies això, abans. Home, clar, jo volia acabar aquí. Doncs, clar, mira quina meravella. És que la veritat són autèntiques obres d'art. Molt bonic. I jo tinc l'esperança, com tot torna, doncs que aquesta afició també torni i en puguem seguir parlant i ensenyant-vos invents d'aquests durant molt, molt temps. Molt bé, fins al diumenge, eh? Fins diumenge.